tenen molta informació i tenen fàcil accés a sexualitat explícita a través d'internet. El que passa una cosa és la informació i l'altra és la formació. Perquè la formació sexual segueix sent, podríem dir, la gran assignatura pendent del sistema educatiu arreu d'Espanya. Informació sense formació genera desviació. D'informació n'hi ha molta, per tant la gent està inclús sobreinformada, però jo potser matisaria i diria que internet deseduca. Amb els amics i amb internet, bàsicament. Els joves d'abans traien la informació d'on podien, allò del que deien els amics, del que trobaven per alguna revista o algun llibre com d'educació sexual, no? I més en castellà, que potser robaven dels seus pares d'algun lloc. Ara, on més es recorreix a buscar informació és internet. I clar, internet té coses molt bones perquè és de fàcil accés, però el problema que hi ha és que hi ha moltes coses que no són certes i que llavors fomenten encara més les dificultats. La majoria de joves s'informen entre ells, amb els que són una mica més grans o més espavilats, i a més per la pròpia experiència, que a vegades l'edat d'iniciació sexual és més primerenca. Cada vegada hi ha més pràctica, malauradament sense la formació, perquè tenim una informació frívola, superficial, que estimula, lògicament, el desig d'experimentar quan no es té prou maduresa per gestionar bé aquesta experimentació. Per això hi ha encara tants embarassos no desitjats. Una de les coses que ha facilitat internet és l'accés a la pornografia. I la pornografia és un molt mal exemple del que és una relació sexual, a nivell real, no? Perquè es veuen relacions sexuals que duren molta estona i penis que són molt grans, facilitat per tenir erecció d'una manera increïble, no? I això en els nois, per exemple, és el que ara doncs, es fixen més i és on estan més insegurs. No? Jo crec que, sobretot, pares, perquè qui té el paper educatiu important de, jo en dic, com funciona el món i de com enfrontar-te a les coses que et trobes en el teu dia a dia són els pares. I l'escola, evidentment, hauria de ser un bon recurs, un bon reforç per poder-ho fer, no? S'aposta per un tipus d'educació potser més transversal i no puntual. I del currículum escolar, a cap escola d'Espanya hi ha una assignatura d'educació sexual. Jo sóc dels que crec que tampoc hauria d'existir una assignatura d'educació sexual, sinó una assignatura d'educació emocional, que dins de la qual sí que hauria d'haver l'educació sexual.